És el moment més important de l'any per nosaltres, ja que és la fira número 1 d'audiovisuals en el món i estem molt contents d'estar al pavelló de Catalunya per representar els nostres productes i la nostra marca. El clúster per nosaltres és una forma de poder tirar endavant, ja que som una empresa que acaba d'arribar al mercat català. Això ens ajudarà, esperem, a anar endavant. Onion Lab és una empresa que ens dediquem a la creació de contingut, sobretot per a indústries creatives, i estem aquí a l'ICE, amb aquest espai, presentant una peça que es diu Paradoxa. I això ho hem fet dintre d'un cub immersiu que podeu veure darrere meu, on es pot viure una experiència immersiva, on les 6 parets del cub tenen LEDs i hi ha una distorsió de la perspectiva i de més perquè l'espectador, el visitant, pugui sentir-se en un espai que és completament diferent, un espai imaginari, un espai futurista. Blackfish és una empresa que va començar fabricant media servers per la gestió de pantalles de plató i també d'events musicals a molts festivals, i amb la pandèmia aquests media servers els vam instal·lar uns altres programes per poder fer streamings. I després de la pandèmia vam fer un plató al nostre local, tenim un petit estudi on estem fent molt d+d i molt ficats en tot el tema de realitat augmentada, d'entorns virtuals. Eurecat és el centre tecnològic de Catalunya, treballem molt al multimèdia, el Big Data, la intel·ligència artificial, la ciberseguretat i moltes altres tecnologies disruptives dintre del que és la indústria 4.0. A l'estand d'Eurecat estem ensenyant el que és el so binaural. És un so immersiu en el qual treballem des de fa molts anys, que en vam ser pioners en el sector i ajudem a que les empreses puguin tenir aquest software i que ajudi a millorar el seu producte i facin un salt qualitatiu amb els seus serveis. A Watchity ara tenim una nova versió de la nostra plataforma que permet gestionar tot el que comporta un esdeveniment, des dels formularis, als e-mails, tota l'analítica posterior. És important per a nosaltres tindre aquesta visibilitat, ja no només aquí geogràficament a Barcelona, sinó en aquesta fira que al final té una envergadura a nivell internacional. Nosaltres valorem moltíssim també poder tenir presència aquí, és veure tota la tecnologia nova que s'està posant en marxa, amb la qual amb algunes ja comencem a posar un peu, com pot ser les pantalles LED, els nous platós en producció virtual. Poder estar aquí cada dia ens dona l'oportunitat d'anar veient quines empreses podem anar de la mà per arrencar tot això en l'àrea de serveis de la Vínia. Venim a presentar aquí a l'ICE The Channel Store, que és la branca de TV App que ajuda a monetitzar continguts a canals de televisió, youtubers, productores, distribuïdores, tant de cinema, d'entreteniment, educació. BAU és un centre universitari d'arts i disseny. En sentit, venim a l'ICE per segona vegada per presentar les nostres línies d'investigació, les nostres maneres de fer i apropar a la nostra comunitat acadèmica de l'àmbit tecnològic que representa l'ICE, especialment en el sector audiovisual i en el disseny audiovisual, que és una de les potes que oferim dintre del grau en disseny. És una fira molt interessant per fer contactes, per fer empreses, per internacionalització, buscar noves línies d'investigació i de futurs programes de formació. Nosaltres som Windows Site, el que oferim és un servei de streaming d'art visual a televisions i el que permetem és fer més accessible a l'art en el dia a dia de les persones, fer streaming d'aquestes obres a la teva tele. Donar a conèixer el projecte i fer que la gent consumeixi molt més d'aquest contingut és una gran oportunitat i estem molt contents de formar part de l'ICE. LAN Iberia es una sede del grupo LAN. Lo que nosotros hacemos principalmente es el alquiler, la venta y la distribución de material profesional de vídeo y conceptualmente somos una empresa B2B. Esto quiere decir que nuestros clientes son las empresas audiovisuales y las empresas de integración. El ICE para nosotros junta la imagen de Barcelona con el sector audiovisual y al mismo tiempo muestra que Barcelona está a la altura de las perspectivas de esta feria. A Evantic som una empresa que ens dediquem al desenvolupament de software, majoritàriament a software a mida, sempre dins del vertical de l'audiovisual, que és on tenim el know-how, que portem 30 anys d'experiència. Som socis del clúster audiovisual des del començament del clúster, som de les primeres empreses que s'hi va incorporar i venim aquí a presentar els últims desenvolupaments que han fet, com el de l'Agència Catalana de Notícies, al qual els he muntat una redacció virtual perquè els periodistes puguin confeccionar les notícies i publicar-les pels mitjans que tenen com a clients.
Bueno, hem vingut a la Fira de l'ICE a presentar la nova interfície de treball de Vector, multicanal en aquest cas, el Drillarium, juntament amb el nou sistema de captura multiformat i amb multientrades in-out. Com a empresa col·laboradora amb el clúster audiovisual, ens sentim contents i orgullosos de poder aportar els nostres coneixements en tot allò que representa l'automatització en emissió dels canals de televisió. Som un fabricant de pantalla LED amb base a Shenzhen, a Xina. Tenim la nostra central a Barcelona. Nosaltres aquí a la Fira de l'ICE estem mostrant l'última tecnologia en pantalla LED. Ensenyem principalment les últimes novetats amb pantalla curva i transparència. I també una altra part molt important són tot el que són estudis XR, que és la nova tendència en aquest món. En Octocam Vision empezamos en 2014 y básicamente somos una operadora de dron especializada en dar servicios a productoras. Las productoras nos piden rodajes de series, publicidad y cine, que es lo que estamos enfocados, y nosotros le damos el servicio con nuestros drones y nuestro equipo técnico, gestionando toda la parte de permisos con nuestro equipo de producción. Al Sono Tecnologia Audiovisual integrem la tecnologia per donar-li forma i complir les necessitats dels clients. Fa molts anys visitàvem l'ICE a Amsterdam de manera proactiva per veure quins productes sortien al mercat, però aquest any ens hem decidit a participar activament amb el clúster i dintre de l'ICE pel motiu justament d'aquest, que la figura de l'integrador dintre del món de l'Integration System creiem que és molt necessària.